Hi ha algunes bases de dades que no funcionen amb Zotero Connector. Una d'elles és Índices, una base de dades del CSIC. Cerca la base de dades al nostre cercador. Identifica't i entra. Fes una cerca i visualitza els resultats, unes referències que exportaràs a Zotero. Primer, pots intentar exportar-les amb Zotero Connector. Per fer-ho, selecciona les referències que t'interessin o selecciona-les totes i clica sobre la icona de Zotero Connector. Veuràs que l'única referència que podràs exportar serà la de la mateixa base de dades. No apareixen la resta de referències. I si vas a Zotero Desktop, veuràs que efectivament l'única referència importada és la de la base de dades. Com pots importar la resta de referències? Amb les referències que t'interessin seleccionades, clica a Exportar. Veuràs que s'obre una finestra on pots marcar els camps a exportar. Però si exportes en format XML, RIS o BibTeX, que són els formats més habituals, no cal que marquis camps. Selecciona el format RIS i fes clic a Exportar. Pots canviar el nom del fitxer i descarregar-lo al teu ordinador. Quan l'obres et demana si el vols importar a Zotero i pots seleccionar si el vols importar a una nova col·lecció que tindrà el mateix nom que el fitxer.